Continuem a la sintonia de Ràdio Clara, continuem a Lliure Directe, l'espai que dediquem a les entrevistes, a la vostra participació, i vos dèiem que avui anàvem a recuperar les col·laboracions setmanals amb les companyes, amb la gent d'ACICOM. Aquí ja tenim per ací ACICOM, Associació Ciutadania i Comunicació, i aquestes col·laboracions que li varen ficar el nom de València Clara i Transparent. Ja tenim per ací a José Ignacio Pastor, que és l'únic que repetís de l'equip anterior. Bon dia, José Ignacio. Hola, bon dia. Què tal? Com esteu? Bon dia, per ací estem. Recuperem el programa. És una nova temporada. Canviem l'equip per necessitats diverses, que ara vos contarem. I a la vegada canviem una miqueta el format i el funcionament. I a més, ho fem a pèl, sense ningú tipus d'ajuda, que l'anterior programa comptàvem amb una subvenció de la regidoria de participació de transparència, i de fet era un projecte de donar veu. Bueno, primer que res, vull donar la benvinguda, que la tindrem habitualment, a Sara García Cabrera. Hola. Hola, molt bon dia. Jo sóc una de les noves incorporacions a este gran equip. Bon dia. Sara, a més, l'hem enverinat d'alguna manera, perquè va participar en un programa, perquè ja treballa en Calcicova, porta en comunicació, i actualment està fent un màster, bueno, acabant, de un màster de nou periodisme, no? Sí, nou periodisme i comunicació política, i volia aprofitar, no?, l'oportunitat que te donen de fer pràctiques, i així estic, perquè quan vaig vindre de convidada me va pareixer molt important aquesta feina de que les entitats socials accedisquen als mitjans de comunicació, i per la meva rama de periodista i també en les associacions, pues m'ha paregut bona idea estar així. Molt bé, Sara, i a més parlarem d'això, perquè vos fem una crida a les persones que sou oients, para que passeu de oients a parlants, no? Vull dir que a actuants. Vull dir, és un espai que esta conjunció i sinergia que creem entre Ràdio Clara i ACICOM, o ACICOM i Ràdio Clara, mos possibilita oferir la veu a moltes entitats, persones que fan coses per a transformar el món i millorar-lo. José Ignacio, jo vull aprofitar-me avui, que ja que no tenim este espai tan carregat com ve habitualment, perquè sempre és que es falta després, es falten minuts, però jo vull aprofitar, i que aprofite també l'audiència, si vol, per telefonar i preguntar, i així li aneu contestant, però per recordar-li a la gent un poc qui sou la gent d'ACICOM, quin treball realitzeu, i així per anar també presentant un poc més, per a qui no conega aquest espai de València Clara i Transparent, el que pretén realitzar des d'ací. Molt bé, bueno, pues mira, ACICOM som, com diu el nom, Associació Ciutadania i Comunicació. Són els dos pols en els quals balanceja tota l'activitat. Estem reconeguts com a associació de persones consumidores, encara que aquesta definició de consumidores no mos agrada, mos agrada més lo de ciutadania, però bueno, això mos possibilita també fer activitats de formació, de conscienciació, de denúncia en temes de consum, i sobretot, pues, bueno, n'hi ha altres entitats de consum ja molt potents i molt històriques, que per la qual ens dediquem més al consum de lo que seria la comunicació, no? Ahí entra des de les operadores de mòbil a la publicitat, i bueno, pues ara comentarem inclús alguna activitat que hem fet esta setmana de denúncia de la situació que tenim de la protecció de la infància, per exemple. Però a la vegada també pensem que aquesta comunicació té que treballar a l'empoderament de la ciutadania, és a dir, que veureu que ara avui anem a tractar una sèrie de temes que ara Sara mos dirà un poquet el sumari, i veureu que treballem. I dir-vos també que avui no podia ser, però en breu, possiblement el proper programa, fa dos dijous van tindre assemblea, una assemblea extraordinària, s'ha modificat, s'ha canviat i s'ha reforçat molt el que és el Consell de Gestió. Nosaltres, per cert, parlem de Consell de Gestió, i això és una anomalia, perquè sempre tenim la Junta Directiva. Mira, perdona, la Junta, això ve de Castella, eh? I si penseu, pues el Consell de la Generalitat, però això ningú ho coneix. Vull dir, la Junta d'Aragó, la Junta de Castilla-La Mancha, la Junta, i nosaltres som Consell. Bueno, pues el Consell de Gestió, n'hi ha una part permanent que és els càrrecs unipersonals, presidència, vicepresidència, secretaria, tresoreria, i un ample ventall de vocalies que porten molts temes. Entonces, això, dedicarem una part del proper programa a això. No, deia que, bueno, ara no volia interrompre, perquè ens arriba una pregunta d'un oient que ens fa arribar, diu, pregunta-li què paper juguen les ràdios libres i comunitàries per a ACICOM en esto de la comunicació. Molt bé, bueno, pues entrem ahí ja.
Bueno, nosaltres sempre hem defensat que en Espanya tenim un pato cois, no? O sea, tenim un sistema de comunicació cois, perquè el sistema de comunicació en general mundial, avançat en democràcies avançades, que no n'hi ha tantes, malauradament, és el sistema públic i el sistema privat. Però n'hi ha un sistema, una tercera pota, que s'ha oblidat sempre, que és el sistema de públic i comunitari. Això dona veu a les entitats cíviques i socials i, a més, enriqueix la dieta mediàtica, que és un dels objectius de la millora de la dieta mediàtica i cultural de la ciutadania. I, per tant, estem molt malament en Espanya. Justament venim a Ràdio Clara perquè és l'única, la primera, però l'única ràdio pública, ràdio comunitària, que, bueno, pues que necessita també el recolzament de tots nosaltres, perquè és un lloc, un espai de llibertat, un espai de comunicació, i que no té res que veure en els interessos comercials que tenen la major part de les ràdios, la qual cosa òbvia, i qui són els propietaris dels mitjans de comunicació o els mitjans públics. Vull dir, és un espai que s'ha obert una xicoteta finestra en la nova llei de general de comunicació audiovisual que se va aprovar en juliol. I, per exemple, me consta que Ràdio Malva està tramitant per a poder ser també, perquè, bueno, sabeu que en Ràdio Malva, a més, n'hi ha moltíssima gent que col·labora, entitats no lucratives, persones voluntàries, vull dir, són un espai d'agitació comunicativa bestial, no? Des de fa ja molts anys. Clar, i entonces, bueno, pues estan demanant, la burocràcia de l'administració és molt complicada, perquè, clar, si és una ràdio alegal, com a mínim, pues no té papers, no? I entonces li demanen papers, però bueno, esperem que el Consell Valencià de l'Audiovisual, que està funcionant des de fa un any, aproximadament any i mig, és l'autoritat reguladora, i esperem que, bueno, pues se preocupe i treballe en aquesta cogestió o col·laboració o cooperació en el projecte de l'equip meravellós de Ràdio Malva. Sí, pel que sabem han presentat papers i han fet treballar també a col·lectius, associacions que han passat i que han utilitzat Ràdio Malva per a poder demostrar que només, també mana que duen més, que duia molts anys, sé que fan més de 20, no sé exactament quan, però clar, més de 20 anys que duen funcionant, saben que estan fent-ho i que esperem que els vagi tot bé. Molt bé, doncs pues seguim el programa, bueno, vos animem... Saps que t'interrompran en qualsevol bueno, moment. Molt bé, les preguntes estan molt bé i a més això és el que intentem. Bueno, nosaltres primer hem preparat un acomiadament o explicar que n'hi ha gent que no està en nosaltres no continua, en concret Anna Calabuig i Carla Rodríguez, que eren col·laboradores del programa, estan estudiant periodisme, tenen ara tres ocupacions, han acabat les pràctiques, però continuen d'alguna forma enganxades al programa i esperem que algun dia puguem vindre. I després la companya que presentava en mi, que ara Sara és la que ho farà, era Joana Jiménez. No està detinguda, ara no està detinguda, perquè sabeu que la van detindre com a fer de periodista cobrint una acció del tema canvi climàtic en el Museu del Prado. Va estar detinguda, acusada del mateix, per cobrir una notícia, és a dir, que el tema del periodisme és complicat. Però, bueno, Joana se troba en estos moments en la Índia, de Cooperant, en la zona de Bombay, de Nova Delhi, i, bueno, pues, inclús l'hem plantejat que ens doni alguna crònica, perquè, bueno, tindré Radio Clara, una corresponsal en la Índia, tela marinera, ¿no? Eso sería maravilloso. Yo le agafe el micro, pero espere que ella continúe también aportando la experiencia que está viviendo. Pues ahí se va a oír que además, bueno, Sara mateix igual li puede hacer una entrevista de a ver qué conta y qué impacte, incluso emocional té, porque claro, a plegar allí treballa unos temes de sobre la menstruació femenina, en fi, un tema molt complicat en un país pues, molt, molt diferent culturalment, el xoc i tal, no? Vull dir que en això estem. I bueno, en el nou equip està Sara, que ja l'hem presentat, tenim a Sergio Ares. Sergio Ares és persona voluntària que està estudiant periodisme, és una persona activista que també ha passat per el programa contant coses sobre canvi climàtic i de més, és una persona activa, però està en la grip, i entonces l'hem dit que millor se quede en casa, que no mos la passe que avui plou. Que se la quede tota per a ell, de moment. Més en el dia que fa avui. I també, bueno, pues, Francesc Fenollosa, que sabeu que és un expert, que és de Tirant de Veu, que és soci de Asicom, que porta el tema
amb el valencià en Asicom, és el vocal de Asicom, i que, bueno, pues que està per el món normalment fent tallers de doblatge, tallers de veu i tal, i bueno, pues ell mos ajuda en moltes coses, i algun dia que los que estiga per València passarà o ajuda també con la part tècnica de, encara que en esta temporada no anem a tindre tantes falquetes i tantes sintonies com l'anterior. I bueno, tenim a Manolo Tocha, el control, que ja el coneixeu, ja ha parlat, és a dir, que este és l'equip, però també hem convidat a gent de la societat civil organitzada a vindre a, si no tots els programes, pues, bueno, pues en el programa que vulguin a explicar, i ara vos contarem què és el que tenim pensat. Perquè quina és l'estructura que es va utilitzar esta temporada, o no hi ha estructura? O sigui, sí, no, bueno, n'hi ha una estructura. Tu saps que a mi les estructures m'agrada tirar-les. Clar, Manolo mos pega canya perquè diuen, ah, és que clar, trenca molt el que fem habitualment i tal, però bueno, nosaltres anem, som flexibles, i lo que hem plantejat és donar veu a les coses que passen en el nostre entorn, no només en la ciutat, sinó al país valencià. Bueno, pues convidar a persones que puguen vindre. Avui, com era el primer programa de temporada, pues ara vos anunciarem algunes coses i direm. I també una part d'agenda, que és un poc les previsions que n'hi ha, que vos invitem a fer-les aplegar al programa. Unes previsions que avui comentarem, pues, la pròxima setmana, és que activitats n'hi ha i estan carregadetes. Entonces, avui anem a passar d'un sumari, que vos diguem el sumari que anem a fer, i així Manolo se queda més tranquil de lo que anem a fer. Abans que entreu en el sumari, ja t'he dit jo que així no t'anaven a deixar continuar. Més preguntetes? Sí, no, i diuen, i com le quadra a Cicom que Radio Clara se diga también libertaria? Bueno, clar, és que vivim teòricament en un país lliure, no? I a més, jo crec que el remarcar Radio Clara com Radio Lliure i Libertària són els dos cognoms que duem amb. Clar, pues és una posició de la gent que l'ha fundat, que dedica hores, activisme, temps, diners, que dediquen salut i de més, i per tant, bueno, pues és molt lliure. I a més, nosaltres no, o sea, si com és una entitat cívica plural, diversa, no llibertària, no se pot definir llibertària ni comunista ni socialista, és progressista en general, però per exemple pensem que se pot treballar molt bé la qüestió llibertària, i mentre no mos tiren, pues bueno, així estem, i creguem que coincidim en molt dels plantejaments que fem. Molt bé, ja, de moment no hi ha ninguna més, segur que te aniran sortint, segur. Sí. Pues ara Sara mos comenta que el sumari de 80 temes més centrals que anem a tocar i com l'agenda. Pues avui en este primer programa no tenim convidats, que volem que siga la forma de fer este programa, tindre convidats, però anem a parlar sobre la crida d'un ample ventall de persones diverses i plurals. Volem Tercer Botànic, que han llançat un manifest, i ara després comentarem els aspectes més principals d'aquest manifest. També anem a parlar sobre el projecte de llei de participació ciutadana i informació sobre les jornades de municipalisme que celebraran pròximament. Després tenim el nostre apartat d'agenda, que sí que volem que formi part de l'estructura de tots els programes de Clara i Transparent. I primer parlarem d'un viatge de marbre en el Cine Club d'Acció Documental d'Asicom. Serà Horta Sud 2030 i vos fem arribar més informació després sobre el debat comarcal. Després veurem en l'agenda la veu interrompuda de fragments de la primària ràdio pública valenciana de Pere Miquel Campos. Després parlarem sobre un taller que m'ha despertat prou curiositat, que és una jornada sobre masculinitats. No sé si ara heu vist en Netflix una sèrie que es diu Machos Alfa, però m'ha fet pensar en ella. Després parlarem del Dia Europeu de la Salut Sexual, que això és un tema que portem des de Calcicova, i per a finalitzar el Dia Mundial de la Ràdio, que tant interès desperta si en este espai radiofònic. Molt bé, pues anem allà. Continua. No voldràs que te fiqui una cortineta, José Ignacio? Bueno, si la tens. Així. ¿Hi ha cortineta? Anem coneguent-se. No sé quina tinc preparada. La que vulguis. Te fique una, eh? Venga, però hay que quitarse. València, Clara i Transparent.
Molt bé, bé, queda bé, queda bé, que ha sigut. A més, n'hi ha que dir que les cortinetes van ser gravades per un ampli ventall de persones, majors, xiquets, xiquetes, i bueno, pues una forma de participar també tècnicament, encara que la gent li dona molt detall, això de gravar-se estan... fins i tot la veu en el WhatsApp, no? Molt de rotllo, però bueno, han quedat bé. Però és una forma de participació així en la ràdio que també està guai. Pues primer anem a parlar del tema del tercer botànic, no? El manifest que han llançat. Conta'ns un poquet en què consistís. Sí, a veure, un ampli ventall de persones, com a persones, encara que d'organitzacions, entitats, sindicats diferents, etc., de caire progressista, alguns molt enfadats o cabrejats també, inclús en el botànic, però davant de la situació que hi ha, i a més davant d'una complicitat però a la vegada crítica con l'actual govern del botànic, dels tres partits, s'hem llançat a... hem parlat i hem dit que bueno, pues s'ha creat un manifest que explica la situació, inclús des de la postura crítica, però que davant de les properes eleccions és importantíssim que algunes de les coses iniciades i algunes que no s'han iniciat se puguin afavorir. I per la qual cosa, bueno, pues teniu una pàgina web, volemtercerbotànic.com, volemtercerbotànic.com, que hi teniu molta informació, teniu el manifest, i també estem sol·licitant la signatura del manifest per a totes aquelles persones que ho desitgen. Ahí teniu un sistema, un formulari en la web. Tinc que dir que això s'està fent tot voluntàriament de diverses persones que en pocs mitjans no hi ha ninguna organització darrere, que alguns en seguida ja em pregunta aquí, però qui està darrere? Bueno, pues, persones, hi ha uns primers signants que són la primera gent. De fet, demà tenim una reunió de coordinació, pues el ventall de persones primers signants, però no vol dir que els primers signants siguin més importants ni res, sinó és la gent que ha posat en marxa, no? I a més, anunciem que anem a fer presentacions o trobades en cada una del territori, en tot el territori. La primera la fem en València el dia 20 a les 7 de la vesprada en el Teatre Micalet. És a dir, que convidem a tot el món, ahir n'hi haurà, pues, se llegirà el manifest, n'hi haurà distintes referents socials que estaran. Hem convidat també els partits, però que estaran escoltant per una vega, és a dir, que facin una escolta activa de la ciutadania, que és una cosa que defensem, però mos han confirmat o mos estan confirmant que acudiran al Teatre Micalet. Tenim, bueno, pues veurem si l'aforament el rebentem o no, però clar, n'hi ha una pulsió també. També estem rebent alguna gent que diu que no vol, que estan enfadats con el botànic i demés, no? N'hi haurà alguna, esperem alguna actuació musical també, sense cobrar, perquè no tenim diners, però també n'hi ha gent de la cançó que és militant, i bueno, pues esperem un acte festiu i reivindicatiu. I n'hi haurà agenda fins a les eleccions, o això és un esdeveniment que es va fer ara per a llançar el manifest? Bueno, això dependrà de la dinàmica de la pròpia gent. En principi, Castelló, per exemple, i Alacant sí que ja s'han creat un grup d'organització per a fer un acte. Encara no està tancat, perquè dependia quin local utilitzar. De fet, el Micalet estava pel dia 21, però un tema de programació, pues el 20, perquè també, clar, demanem la cessió dels locals per a fer una trobada ciutadana, no? I no és tan fàcil. Entonces, la idea sí que és continuar. No se trata, des de luego, de crear ni un altre partit ni una altra història de ja tenim prou batalletes entre els partits que governen, que a vegades inclús alguna gent diu que com demanem el vot o com demanem que la gent apoye quan no estan fent els deures els partits. Això és algo que mos aplega i aprofite per a, si mos estan sentint, pues que diguin que poseu el punt de vista i la mirada en lo que la ciutadania està patint. Ens diuen per així, diu, ui, esto me empieza a sonar a campaña electoral. Sí, claro. Dicen, ¿en Clara vais a hacer electoralismo? Bueno, pues, hombre, campaña electoral, es decir, respetemos
que n'hi ha persones que són abstencionistes o que lluiten perquè no reconeixen el sistema actual democràtic. És respectuós, però després del 28 de maig n'hi haurà uns partits que tenen una representació que conformaran govern, i pensem que no és el mateix que governe, per exemple, PP i Vox, que governe un tercer botànic. És a dir, en tots els problemes que n'hi ha, però també, d'alguna forma, té legitimitat que la ciutadania, d'alguna forma, quasi el manifest puga donar via a un contracte social polític amb les persones que se presenten a les eleccions, independentment cadascú de la seva opció política, que pot ser un partit, un altre, o l'abstenció. Però jo en concret pense que l'abstenció beneficia a la dreta, que mai deixa de votar. Estàs obrint un meló, José Ignacio, que té la marinera. Anem a tindre més preguntes. Sí, no, sí, segurament. Per cert, crec que hi ha alguna persona intentant telefonar al mòbil. En este moment el mòbil no es pot utilitzar per a telefonades. Si volen participar, 96 391 57 21, o si no, al mòbil per WhatsApp, per Telegram. Altra pregunta. Diu, volem tercer botànic, ¿tiene relación con los colectivos de la jornada de municipalismo celebrada hace unas semanas en el octubre? Sí, ese es uno dels temes que tenim per tractar. Ara el tractarem i de més. Jo vaig passant les preguntes que van arribant. Pues si no n'hi ha ninguna pregunta més, anem tractant del següent tema i després podem recuperar el tema de conversa. Ara anem a parlar d'un tema que jo crec que és fundamental en clar i transparent, perquè és la participació, l'accés de les associacions als mitjans de comunicació, i això queda un poc reflexat en el que volem que siga el projecte de llei de participació ciutadana, en la que has participat, has anat a les Corts a fer la compareixença. Aleshores, jo el primer que volia preguntar-te és que en quin punt es troba aquest avantprojecte de llei i per què és important. Sí, anem a veure. El projecte és un projecte de llei de participació ciutadana i foment de l'associacionisme que, pues és una situació un poquet insòlita que no tinguem aquesta realitat ja feta. I és insòlita perquè, hem tingut que demanar la compareixença en les Corts per a plantejar al·legacions i a propostes que en el procés de debat de la llei i les consultes prèvies ja havien fet, algunes no s'havien tingut en compte, i ara ens referim a alguna d'elles. Però és insòlit que els governs, distints governs, progressistes i no progressistes, no reaccionen davant d'una qüestió, per exemple, que hem posat damunt de la taula. El CIS, una investigació de les que fa, en concret del 2021, en novembre del 2021, detecta que les persones ciutadanes majors de 18 anys espanyoles, majors de 18 anys, només el 17,9% de les preguntades pertanyen a algun tipus d'associació. Algun tipus, eh? Ahí estan les associacions festives. Les falles, per exemple, les falles, no? Les associacions culturals. Les esportives, València Club de Futbol, Madrid, Barça, etc. Ahí estan les religioses, ahí estan les ampes, ahí estan totes. Tot. Se les pregunta per tot. Soles el 17,9% contesta. A lo millor són membres d'una associació, però no són ni conscients, perquè vol dir que tenim un dèficit complicat. L'informe FOESA, que és un informe de gran prestigi que se fa de fa molt de temps sobre la situació social en Espanya i comparant amb altres països, diu en el 2020 que la taxa d'aquí de participació està en menor del 40%, quan els països nordis, per exemple, està supera el 90-95%. I què fan per arribar a aquestes xifres? Jo crec que aquí vivim, per una banda, unes característiques del franquisme, que això de ser soci associat, quan jo recorde algunes actes d'una junta d'un POU que havia que demanar permís al delegat governatiu per a reunir-se més de tres persones. Això no fa tant de temps. És a dir, jo això quasi ho he conegut, no? És a dir, que el franquisme, l'autoritarisme no vol que la gent se junte, perquè això són perillosos o perilloses. Però a la vegada també tenim unes característiques d'aire mediterrani que també sembla que també influeix, no? Així valorem més, a lo millor, anar al bar a fer-se unes cerveses o el que siga. De fet, no tenim més que veure l'Ayuso, el que diu, que la llibertat és fer-se una cervesa, que altres activitats. Entonces,
com és possible que no se posen en marxa immediatament sistemes d'alerta perquè una societat democràtica, una societat rica, una societat que crea riquea també, recolzament, que té cura dels demés, fa falta una societat organitzada i que pertany a moltes entitats. Entonces, fins ara no s'havia fet. Tenim unes lleis molt antigues, la llei d'associacions de l'Estat és una llei pues, molt antiga, i així després de 8 anys de governs del Botànic, aprofite per a ser també la part de crítica, pues encara no teníem llei. En l'anterior legislatura se va quedar en les portes una llei, com se va adelantar les eleccions, no se va tractar, i ara se va separar la llei de participació i la llei de transparència com dos lleis diferents. No sé si va donar temps a que s'aprove, però perquè estem ja en la recta final de la legislatura, però bueno, estem perquè allà. El nostre precedent és precisament la llei 2/2015, no? Que combina la transparència i la participació i el bon govern. Efectivament, o sigui, però aquesta llei, clar, va ser una llei aprovada únicament per el Partit Popular i a més no entrava en el fons. Ara la llei suposa uns avanços interessants en molts aspectes, en quan, per exemple, des de les estructures, des de parlar tímidament de la cogestió, és a dir, que és algo que en Espanya apenes existeix. De fet, uno de les compareixents, Lluís Belloc, de la Dula, va comentar com és important que alguns models, per exemple, Quart de Poblet ha sigut un model de cogestió, és a dir, que les entitats cíviques són capaços de dur, per exemple, pues els poliesportius, etc. No? Però bueno, la llei deixa això, estableix una certa d'obligacions, planteja tots aquests consells que se creen de participació, que se posen en transparència, que se sàpiga on estan, i planteja també un tema molt important, que és l'educació, és a dir, introduir en l'educació el tema del dret a participar i com participar, perquè no sols és un dret, sinó quasi podem dir que és una obligació, i com se fa, entonces, metodològicament fer. Entonces, bueno, molt, molt interessant en aquest sentit. Pensem que n'hi ha lagunes i per això nosaltres hem aportat també alguna idea, no? I per a conèixer un poquet, quins són els mecanismes de participació ciutadana a la Comunitat Valenciana? Mira, n'hi ha inclús algun element que encara que tenim una discussió de concepte en la conselleria, però bueno, la realitat és el que s'ha fet bé, és la primera comunitat autònoma que parla de pressupostos participatius. Nosaltres diguem partides participatives, perquè no són tots els pressupostos, però bueno, és un element que una part interessant del pressupost en quant a milions és decidida per la ciutadania en una participació baixa, però ja està en marxa. S'ha creat també una web, que és GV Participa, amb la qual tots els projectes de llei, iniciatives, decrets, etc., han d'estar i han de comptar en la ciutadania. El que passa és que tot encara ens costa molt, i a més, clar, com una societat feble és complicat. I nosaltres ahir el que hem defensat, com a SICOM i a títol personal també, és algo de lo que estem fent així en el programa. És el dret d'accés dels grups socials als mitjans de comunicació. Això és un tema que està en la Constitució. L'article 20.3, no? Tinc per així la xulla. Efectivament, doncs aquest article 20.3 que diu que se regularà la participació dels grups polítics, això està molt ben regulat, discutible com treballen els mitjans de comunicació, però bueno, inclús en campanya electoral, que preguntava algú si estava de campanya electoral, n'hi ha una junta electoral que té que mesurar, sobretot en els mitjans públics, què és el que se pot fer i què és el que no, etc. Però dels grups socials, fa 44 anys, ningú se'n recorda. O sigui, ningú està fent això. N'hi ha alguna qüestió tímida que s'ha fet en Televisió Espanyola quan va fer el canvi, i alguna coseta en Telemadrid, però no és significatiu. Entonces, per exemple, jo soc membre del Consell de la Ciutadania de la Corporació Valenciana de Mitjans de Comunicació, a punt. Hem plantejat un full de ruta molt avançat, i el que plantegem és que la llei, una llei que regula el foment de l'associacionisme i demés, i la partida que dona veu també a les entitats cíviques i socials, als grups socials de tot tipus, no? Ahí tenim discussió con la Cabecova, que sols vol que estiguen els que estiguen legalitzats. Nosaltres diguem que qualsevol plataforma que treballa per el ben comú, pues, bueno, con les requisits legals de que algú posi el DNI, que se té que responsar de lo que diu, etc, etc, però se pot fer. Sí, anava a dir-te que pel que estàs explicant, hi ha vegades que veus als mitjans que se li dona més repercussió a partits, organitzacions que no tenen ixa, diguem-ne,
no sé com dir-ho, per exemple, partits que tenen menys afiliats que alguns sindicats, que no hi ha manera de veure-los per televisió, però aquests partits d'extrema dreta, qualsevol representant que obri la boca té 40 micros en, davant. Això, està, això dius que és, bueno, per ahí es pot tirar d'alguna manera. És que clar, a vegades que dius, per què esta gent té 40 micros i n'hi ha altres clar. Organitzacions que estan realitzant convocatòries a les que veus que tenen una afluència gran i no hi ha manera que apareguin. Clar, tenim ahí un... I bueno, Sara, que estudia esto de la comunicació política també, també mos pot il·luminar. Tenim una dinàmica de l'astracanà. El que fa l'animalà més burda... Periodisme de declaracions, que sí, diu. Però inclús arriba un moment que hasta com la dinàmica de los fans, o de la dinàmica dels seguidors o dels influencers, és quan més tonto, quan la història és més bèstia, més seguidors, n'hi ha algun fatxa d'estos que ha fet sí. alguna declaració i bueno, tot el món, inclús els joves, es repeteixen, no? Això és un problema que tenim greu. Com podem resoldre això? Home, n'hi ha un problema de general de l'educació, però també n'hi ha una crida al periodisme responsable, al periodisme de solucions. És a dir, també passa que el diputat o diputada que diu l'animalà més grossa, bueno, pues ocupa l'agenda mediàtica i per tant està influint i deixa d'aquell que està dia a dia fent coses. Però... O a lo millor per ficar un tuit, no?, en un animalà, i ja ese tuit és el protagonista de tota la informació política. Efectivament, i a més ahí tenim a la Díaz Ayuso, que sabeu que és un exemple de dir sempre ocupar, parlen de mi encara que siga bé, no? O sea que Jo vaig a seguir. Sí, sí, continua. Però aquestes organitzacions col·lectius dels que estem parlant, de la societat civil, m'estàs dient que existís el mecanisme per a poder exigir participar en... Parlo ara dels mitjans públics perquè és clar, el més clar. Dels mitjans privats podríem parlar també, perquè al final estem parlant de concessions administratives. Efectivament. Ocupen un espai en les zones que és de tots. Clar, que no... Però, com a mínim, els mitjans públics que estem pagant entre totes... haurien de tindre accés a aquests mitjans, no? Clar, el que passa és que així ningú se preocupa... I no sé si estic traguent molt del guió, però no, ja vos he dit que... Però, jo, però va en el guió. Jo vinc a trencar les estructures i sé que venim al carrer. Com bon llibertari. Molt bé. No, a veure, és que vivim en una hipocresia i una mentira. La Constitució diu això i totes les lleis que desenvolupen alguna qüestió sí que parlen del tema, el que passa és que després no se concreta. Entonces, vos comente la llei de creació del Servei Públic de Radiodifusió, la nova llei de televisió a ràdio, el que seria APUNT, perquè ens entenga la gent, que de APUNT són tres coses, que també s'oblida, la tele, la ràdio i l'internet. Ojo, que l'internet, cada vegada el broadcasting, el que se diu veure la tele, n'hi ha menys gent que la veu. És a dir, la gent ja, inclús en la Comunitat Valenciana, els últims estudis diuen que el 80% de les persones que veuen la tele la veuen per una Smart TV. És a dir, que ja veuen el programa no en directe, a lo millor, la poden veure el de la setmana passada, etc. Bueno, la llei el que diu és, i la llei, l'acord marc de per qual se financia el servei públic i el contracte programa i tot el llibre d'estil de la pròpia APUNT, Tela Marinera. I ara vos dic les coses que diu per lo que tu comentes. N'hi ha tres modalitats per a garantir el dret d'accés. La primera és la global. Què vol dir global? Que en tota la graella té que estar impregnada de lo que diuen els moviments socials. I com se fa això? Clar, qui ho medeix això? És complicat de medir i, per tant, ningú se fa. APUNT sí que fa prou en aquest sentit, però no el té sistematitzat. Nosaltres el que volem és que això estiga mesurat. N'hi ha uns estudis sobre pluralisme social i polític que se feien fins al 2020, en concret l'empresa que es va guanyar, GFK, i esta mateixa setmana hem demanat, hem tingut reunió del Consell de Ciutadans, hem demanat ara és el Consell Valencià d'Audiovisual com a organisme independent el que té que mesurar qui apareix, o sigui, qui està apareguent. Perquè, clar, no és el mateix que aparega una ONG que està a favor de en contra de, pues, per exemple, el racisme i demés, que aparega un botarate que està dient que els immigrants fora. Clar, no és el mateix. O sigui, i a més és un mitjà públic. Entonces, bueno, pues, el tema global. Per tant, això se té que garantir. El que falta és desfer com se fa el global. Luego seria el que seria el dret d'antena, el concret. És a dir,
jo sóc una entitat i dic al mitjà de comunicació, escolte, vull aparèixer perquè tinc este tema, vull fer un programa, vull fer tal. I això és la qüestió que normalment s'ha regulat algo, en televisió espanyola està regulat, però jo l'estudi que he fet en 20 anys, no, en 10 anys, perdó, en 10 anys de memòries d'analitzant, sols han aparegut, se les ha concedit a 72 entitats, alguna d'elles repetida. 72 entitats en quants anys? En 10 anys. Si mires la base de dades del Ministeri de l'Interior, del Registre d'Entitats, n'hi ha més de 500.000. O sea, bueno, o sea, que això és una gota en l'oceà. Eixa de que estan registrades. Les que estan registrades. Imagina't, nosaltres defensem que pues, alguna plataforma o una gent que està fent coses també estiga, no? Entonces, esa és la segona. Però n'hi ha una tercera, que a més nosaltres en el País Valencià hem sigut molt xulos, la llei va més enllà, i el que diu és, inclús n'hi ha la possibilitat de posar publicitat a risc o publicitat de baix. Això està funcionant en algun cas. Per exemple, la coordinadora valenciana d'un ECDES té un conveni con Apunt i quan fa algun tipus de campanya, per exemple, la campanya Pobresa Zero, Apunt retransmet o difon això. Això, si tingueren que pagar-lo com a via comercial, però és que no és una televisió comercial, és, valdria una pasta. Entonces, això falta veure com se regula perquè se trau qui té dret a tindre un conveni, qui té dret a alguna qüestió. No? Inclús la publicitat a risc és un tema que té molts riscos, que no ho té més que Canàries i nosaltres, però també, és a dir, n'hi ha tres vies. I també que s'informen a les entitats de què s'està fent això. Hi ha un problema amb el micro, si pots agafa el roig i fica-te-lo ahí al teu costat, perquè no sé per què ha passat en el micro de repente, que estava funcionant i havia deixat. Funciona? Ell se funciona. Vale. Molt bé. Bueno, pues, com dic, nosaltres el que hem fet és que aquesta modalitat, perquè què modalitats de participació, pensem que és fonamental, és a dir, però no sols per les entitats donar el seu punt de vista, sinó que com a ciutadans o ciutadanes, jo vull que enterar-me de lo que està lluitant altra gent que treballa pel ben comú. Clar, no sol és algun botarate d'estos que n'hi ha, escolta. Sí. Jo és que he vist casos de cobrir una convocatòria, pense, per exemple, en la gent pensionista, convocatòria que han realitzat COESPE o COESPE Yayo Flautas, i entrevistar per parlar d'aquesta convocatòria a gent socials que no eren els que convocaven. Efectivament. Bueno, és que resulta curiós. Explica la convocatòria qui no... Clar. No, i a més, normalment, això sabeu que quan, en temps del PP, ara la manipulació de televisió ha baixat, és un altre tipus de coses que n'hi ha que millorar, però abans, inclús, a vegades era algo sense sentit, perquè contestava el Partit Popular algo que havia passat que no havien donat notícia. O sigui, que havien censurat lo que era notícia i contestaven. Tenien la contestació abans de... Efectivament. No, a veure, jo estem molt il·lusionats, potser sent un poquet molt ingenus, perquè sí que hem plantejat un document important. En breu el penjarem en el web d'així com, tot el que hem fet de la documentació, perquè portem més d'un any treballant estos temes. Bueno, portem molts anys, però enguany hem estat en televisió espanyola, hem fet articles en un llibre, hem fet bueno, unes jornades del dret a saber, etcètera, no? I l'hem recopilat tot i en breu el penjarem en la web. Però dir-vos que estem il·lusionats perquè sí que s'ha acordat per el Consell Rector d'Apunt, de la corporació, la creació d'una comissió mixta, que és una proposta nostra del Consell de Ciutadania, per a posar en valor i fer realitat això. Ahí està els tècnics de la casa, lo que és l'empresa, lo que és el Consell Rector i dos persones del Consell de Ciutadania. I bueno, pensem que se va a fer coses. Per exemple, una proposta per lo que estava dient ara Manolo. I una proposta molt senzilla que aquí hem demostrat en este programa que en pocs mitjans, que era el qui és qui. El qui és qui, en una temporeta de 3 mesos, pues han passat 21 entitats per el programa. La qual cosa... Ja anava a dir quasi la meitat, que en 10 anys... Bueno, més de la meitat, que en 10 anys... Quants havies dit? 72 en 10 anys. Quasi la meitat, eh? Bueno, pues han passat 21, con les mitjans que tenim. Entonces... Què plantegem el qui és qui?
El que plantegem és que se crea una base de dades, perquè, a més, existís un registre d'entitats obligatori per a si vols tindre un funcionament econòmic en la Conselleria de Justícia, no en la Conselleria de Participació, el qual és anodino. Però és que, a més, tu com a ciutadà dius, ara vull fer-me animalista. ¿Vale? Quines entitats de protecció o defensa dels animals n'hi ha? No ho pots saber. No existís. Com és possible això? Per tant, el que plantegem és que Televisió, en ajuda i col·laboració de les entitats i administracions, faça una base de dades el qui és qui. I no tenen que anar molt lluny a buscar, perquè, per exemple, la Fundació Horta Sud, que en col·laborat en ells, té el Somo Super, que en aquest moment crec que són ja més de 3.000 entitats que estan a la base de dades, sense mitjans. O sigui, el que passa és que si això, a més, li donem fora. Entonces, per exemple, el Comitè d'Informatius, el Consell d'Informatius d'Apunt, està format per la gent que fa els programes d'informació, les càmeres, els periodistes i demés. Hem tingut entrevista en ells. I ells diuen, ostres, diu, això ho veuríeu com una ingerència en el vostre treball que vos condicionara i demés? Diu, perquè clar, és un problema, diu, com a periodista jo puc cridar re qui siga. Diu, bueno, sí, però anem a veure. Diu, no, al revés, inclús la nostra agenda, tirem mà de agenda, perquè clar, moltes vegades te diuen, agarra l'ONG i vete, l'ONG és la càmera portàtil i tal, i vete a cobrir què ha passat no sé què en tal lloc o ha hagut una qüestió de violència de gènere i tal. I entonces, saber amb qui parlar d'aquest tema, no? Que no vaig a qualsevol entrevistat, que a lo millor és més conegut a parlar sobre un tema que no és el seu. I ha passat a vegades que qui té més aparell de comunicació és el que està ahí o qui coneix el periodista i tal. Vull dir, és un tema que dir, no, escolta, el servei de documentació de la pròpia mitjà de comunicació pot ajudar, però és que té que estar connectat con el servei d'administració pública i de més. I a més, un tirón d'orella també pel periodista, també pot mirar qui fa la convocatòria, la convocatòria. Efectivament. Però a més, imagineu-se un poc de treball es pot fer també. Clar, però imagineu-se la potència que té això, que jo se ho he comentat al director general, dir, cada vegada que se fa un clip d'una entrevista a alguna d'una entitat o algo, lo normal és que li facilitem inclús l'enllaç a soles para que aquesta gent, en la seva associació, les seues xarxes socials, pose el que li ha tret Televisió, i això augmentaria el trànsit, inclús l'audiència en la pròpia televisió, o la ràdio o l'internet. És a dir, imagineu-se lo fàcil que és. Però, clar, estem parlant d'un canvi de paradigma. És a dir, en 44 anys ningú s'ha preocupat del dret d'accés dels grups socials, no? Pues mos aniràs contant novetats. Sí, ja anava a dir que això ho fem així, els clips, però és que clar, són coses que estan inventades fa molt de temps. Pues, jo que no vaig a contar una cosa, després te la contaré a tu soles, perquè no vull dir-ho per antena, però vamos. Molt bé, bueno, pues això, estem en el projecte de participació ciutadana, sus senyories estan debatint de veure les intervencions que hem fet, han sigut algunes compareixences molt interessants, i bueno, esperem que la llei veja la llum i des de luego nosaltres estem per el tema del dret d'accés. A veure si ho podem contar en clar i transparent durant la segona temporada. Pues ara anem amb el tercer tema que teníem, que és la informació sobre les jornades de municipalisme. Tenen com a títol Repensem la ciutat, transformem la societat. Quants són i què ens pots contar sobre això? Bueno, les primeres jornades, sempre estem parlant de primeres jornades o jornades zero, no? Però perquè s'han fet moltes vegades organitzades per entitats. Però van tindre lloc el 27 i 28 de gener passat, en el centre d'octubre. Va ser un divendres i un dissabte. Avui havien convidat, perquè hi havia una pregunta d'un oient, havien convidat a l'equip de gent que està elaborant les conclusions per a parlar de la qüestió. El tema és que, clar, com això se fa con activisme i voluntarisme, la reunió definitiva per a preparar les conclusions és demà, con lo qual ens han dit, escolta, no, entonces, estan convidats a vindre al proper programa. Però dir-vos que teniu ahí molta informació. Bueno, què era la jornada? Pues era, l'objectiu era propiciar un espai de trobada de col·lectius ciutadans i organitzacions socials per a debatre, este tema és sobre la ciutat de València, el debat dels problemes de la ciutat, i acordar una agenda de progrés i transformació social real al servei de la majoria social. Havia una idea d'interpel·lar, que pugui interpel·lar-se les forces polítiques que pretenen concórrer a les pròximes eleccions locals. Vegeu que té que veure també con lo que està ben diguent del manifest, per exigir una acció conjunta i decidida per afrontar
les necessitats de la ciutat i de la ciutadania. I també, per altra banda, revitalitzar la massa crítica ciutadana que va ser decisiva en el canvi de cicle polític en el 2015, consolidant una unitat d'acció front als actuals i futurs problemes socials, econòmics, ambientals i urbanístics. N'hi ha que dir que aquesta pulsió està ahí. Hem entrevistat així també al vicepresident de la coordinadora valenciana OCDE, que ha propiciat una trobada per la justícia social i ambiental, per exemple, i fiscal, i bueno, pues esto ha sigut una jornada potent i de més. Entonces, dir-vos que teniu molta informació tant en el, per exemple, en el Facebook de fencamí.vlc, o sea, fencamí.vlc, i també teniu un gran treball que fa habitualment la Ràdio Televisió del Poble, que en el seu canal de YouTube, demaneu @radiotelevisiodelpoble, teniu gravat totes les sessions. Les sessions han sigut fantàstiques, han parlat d'habitatge, han parlat de temes socials, han parlat de qüestió mediambiental, és a dir, que bueno, pues és un treball interessant. I bueno, avui ja no avancem més perquè no tenim temps, però a més perquè vindran els protagonistes. Bueno, jo en concret hem estat molta gent allí, hem passat, jo vaig estar el divendres, va ser molt, molt interessant, i bueno, ha sigut a full, no? Perquè era a full de molta gent intervenint i debatint. Bueno, pues anem a l'agenda, no? Tenim cortineta? Ja, bueno, però així, vinga, va. Sí, no, jo volia dir una cosa abans, que és que avui, que és important. Teniu a la pàgina web de Sicom una nota de premsa que hem fet l'OCTA. L'OCTA és l'Observatori de Continguts Televisius i Audiovisuals d'Espanya. Som aproximadament d'una cinquantena d'entitats de tot tipus. Està des d'entitats de consumidors, de persones consumidores, estan UNICEF, està la Confederació d'AMPES d'Espanya, estan de tot tipus de gent, sobretot gent relacionada d'alguna manera amb el consum de productes audiovisuals. I hem denunciat una situació molt greu que n'hi ha, que és ha aparegut la nova llei de comunicació general de comunicació audiovisual que estableix unes disposicions addicionals i transitoris, però sabeu que en Espanya el govern del PP se va carregar el que era el CEMA. El CEMA era el Consell Estatal de Mitjans Audiovisuals, que era un organisme independent per a controlar els mitjans, i va derivar tot a la Comissió Nacional del Mercat de la Competència, que, clar, ja sona raro, no? Perquè pareix que entén més de temes econòmics i demés. La Comissió Nacional del Mercat de la Competència, davant d'una pressió de les empreses anunciadores o de les empreses de continguts de programació infantil, ha dit que no n'hi ha base legal per a poder actuar, lo qual és molt greu. És a dir, en aquests moments la protecció de la infància està no existís, i entonces hem dit que, bueno, pues que algo tenen que fer, perquè entre una llei que no s'ha desenvolupat i que l'òrgan regulador diu que no té mitjans per a poder controlar què tipus d'anuncis, què tipus de coses se fan o què tipus de... n'hi ha algunes lleis que sí que se pot fer, però no està regulat la protecció de los horaris de, per exemple, què és el que se pot publicar en cada moment, etc. Bueno, pues ahí lo teniu en la pàgina de l'OCTA, OCTA, O-C-T-A, i també el teniu en la pàgina web de Sicom, passat al valencià, perquè clar, l'OCTA és de tota Espanya i nosaltres el que fem és també publiquem en valencià, i a Sicom forma part d'esta OCTA. Passem a l'agenda. Les organitzacions socials valencianes ens presenten alguna cortineta vos deixaré ficar, però... Pues comencem en l'agenda en un esdeveniment que es celebra avui a les 6 de la vesprada en el Centre Cultura Contemporània del Carmen. Tenim la projecció Un viatge de marbre en el Cineclub Acció Documental, en el que participa a Sicom, i després n'hi haurà un col·loqui. Ens pots comentar breument en què consistís? Sí, bueno, a veure, este és una invitació que fem a qualsevol persona. Normalment fem una reserva d'entrada per al tema d'aforament, encara quedaven entrades este matí, bueno, a nit, que vam revisar, l'entrada és de baix, i passem taquilla inversa, perquè en això el que fem és poder arreplegar algo per a finançar més passes de les pel·lícules perquè paguem els drets i demés. Esto és una iniciativa que portem des del 2009. La primera pel·lícula era
bicicletes versus cotxes, és un conveni que tenim amb Docs Barcelona. Docs Barcelona és un festival de documental i internacional d'una gran qualitat, i les pel·lícules que són guanyadores després s'ofereixen a la xarxa per a distribuir. El Cineclub el que fa és que porta un documental al mes, se diu el Doc del Mes, i el que fem és, bueno, primer, ese documental és versió original, en este cas crec que són 4 o 5 idiomes diferents, però con subtitulació en català. És les úniques sales en tota la comunitat que passen versió original con subtitulació en català. I dir que tots els mesos fem projecció. Ara estem fent-la en 7 locals, és a dir, que en Elx, en Alacant, en Pedreguer, en Alcoi, en Ontinyent i la Vall d'Uxó, no sé si m'he deixat alguna, i en València. Les de València sempre assegurem que n'hi ha uns panelistes que el que fan és arrelar el documental al territori. Avui el documental és una passada, perquè és un cachondeo, però qüestiona el mercat global i com s'extrau de les canteres de Grècia, s'extrau marbre que va a parar a Xina i torna a anar en forma de souvenirs, de figuretes helèniques, a Grècia. A veure, cachondeo i tal, però sí que en el fons n'hi ha una fa reflexió. Fa pensar. Clar, i a més, esto, la sostenibilitat ambiental és una passada, no? Entonces, nosaltres, bueno, les imatges són molt boniques, són unes imatges molt impactants, animem a la gent que vinga, i després el que hem fet és que hem plantejat, bueno, i què passa en el nostre territori en el tema de l'extracció de les canteres? En principi vindrà Luis Suñer, que és un lluitador de ecologistes en acció de Luis Suller, el Porrio. El Porrio, efectivament, ell treballa, és del grup ecologista de la Serrania. Ell és regidor actualment per un partit estrany que se diu Serrania Viva. I, però bueno, ell porta molt de temps lluitant contra les canteres de caolín i que contaminen l'aire i tal, i hi ha unes pressions econòmiques molt grans. N'hi ha que dir que hem convidat a altra gent que per distintes circumstàncies no han vingut, des de la directora general de Mineria, hem intentat parlar amb la gent de la cantera que n'hi ha en Sagunt, que han perdut ara malauradament el Xuí, i hem intentat altra gent. Però bueno, la pel·lícula és interessant i fem això que s'ha fet sempre, veure una pel·lícula, no l'onanisme de casa davant d'un ordenador i cadascú en una habitació, sinó una projecció col·lectiva de qualitat en la sala d'actes de l'octubre, i a més comentar-la entre tota la gent que assistis, no? I donem veu, pues, és una forma de donar veu a la gent que lluita per un problema molt greu que n'hi ha en Villar. Pues esperem que siga un èxit, ja ens contes. El següent tema d'agenda és un debat comarcal que es celebra demà en Florida Universitària a les 6:30, que té com a títol Serà Horta Sud 2030, propostes per a l'acció conjunta en l'Horta Sud pel període 2023-2027. Sí, bueno, això inclús Toig ha anunciat abans també. És el primer debat polític, però com vegeu està organitzat per la Fundació Horta Sud i altres entitats que estan en un projecte molt important, molt profund, que és que té el títol ICE, no? Serà Horta Sud 2030, és a dir, enllaça amb els objectius de los ODS, els objectius del mil·lenni, i planteja què se fa davant dels reptes que té la Horta Sud. I per tant, bueno, pues, vos invitem, entreu en la pàgina de la Fundació Horta Sud, perquè és convenient reservar cadira, i serà pues, demà, com hem dit, en la Florida Universitat de la Florida, en el seu auditori que d'en Catarroja, no? A les 6:30 de la vesprada. Un aclariment per a la gent que pugui estar escoltant això quan no sigui en directe. Quan diguem avui, estem parlant de 8 de febrer, i quan diguem demà, 9 de febrer. Per a que la gent, quan ho escolti en altre moment, ho tinga clar. No siga que se'n vaig se'n vaig a demà a veure el Cinefòrum, el Cineclub. Exacte. Molt bé. Bueno, i pròxim taller, jornada sobre masculinitats. Abans teníem una coseta que no vull que se mos oblide, que és en Mutxamel,
I el nostre soci, Pere Miquel Campos, que és un vell rocker de la ràdio valenciana, bueno, pues, a més és el vocal de les comarques d'Alacant, en Asicom, entra de vocal i és la persona que tenim allà per les Terres del Sud, que a vegades és esta llonganissa que tenim de país. Bueno, pues en Mutxamel presenta un llibre con la Fundació Alfons el Magnànim que se diu La veu interrompuda, fragments de la primera ràdio pública valenciana. Serà demà 9 de febrer, que com vos diu tot que recordem, a les 20 hores en el Centre Social José Bernabéu Alberola, en Mutxamel, no? I per tant, bueno, pues donem notícia perquè a més la gent que estem en el tema de la ràdio i a més recordar-vos, i això enllacem, que després parlarem algo de que la setmana que ve és el Dia Mundial de la Ràdio, que no mos pillarà i ara direm alguna cosa d'això. Seguim en la trajectòria. Ara sí, que anem a Car Revolta, que fan el seminari Homes, Masculinitats i Feminisme. Sí, bueno, pues això tenim... Car Revolta té en el seu equip de direcció, de coordinació, a Joanma, que és un lluitador sempre segur de la igualtat i el paper dels homes. D'alguna forma se busca la implicació dels homes en pro de la igualtat, no? És a dir, que és un paper que a vegades s'oblida i bueno, pues han plantejat una sèrie de sessions molt xules. El divendres 10 de febrer, o sea, és a dir, la setmana esta, no l'altra, però és convenient reservar, se fa una conversa dels homes davant de la igualtat i el feminisme, no? I bueno, pues n'hi ha alguns experts com Josechu Riviere, que és especialista en masculinitats i igualtat i és coordinador de la secretaria tècnica del programa del País Basc, que se diu Genzeluz, no me sabéis pronunciar-lo, però que és molt interessant. I el dissabte pel matí, el dissabte 18 de febrer, una reflexió en comú sobre com treballar amb els homes, les masculinitats i la igualtat, un repte per a les polítiques i dels moviments socials. Bueno, pues dir-vos que també teniu en la pàgina de Car Revolta la informació i teniu també uns enllaços al programa Gizonduz con Z, les dues, de Marcunde, que ja porta 15 anys promovent la conscienciació i participació i implicació dels homes, i Ander Vergara, que és el coordinador, repassa en aquests vídeos el camí recorregut i explica els reptes que n'hi ha. Són vídeos molt, molt xulos. Bueno, pues ara estem arribant a la fi d'esta agenda i del primer programa de Clar i Transparent i vos vaig a presentar una activitat que fem la setmana que ve des de Calcicova, la coordinadora d'associacions de VIH i SIDA, amb el grup de treball de salut sexual i drets sexuals de l'estratègia València Ciutat Saludable. El 14 de febrer, per què és conegut? Què te sona tu el 14 de febrer? Bueno, mos han vingut perquè aquí era Sant Donís, que era el 9 d'octubre, però ara el 14 Sant Valentí, que veges tu, com s'ha imposat el negoci, no? Pues el negoci, exacte. Pues nosaltres el que celebrem és el Dia Europeu de la Salut Sexual. No n'hi ha millor forma d'estimar-se a tu i a la resta que cuidar de la nostra salut sexual i estarem amb una taula informativa, que l'anomenem Punt de Salut Sexual, pues, donant informació sobre tots els temes relacionats amb la salut, ja siga... Pues, ITS, no? Dubtes que tinga la gent sobre temes de sanitat, no? Respecte a este tema, també per a fer-se la prova del VIH o altres ITS, o qualsevol dubte que tinga la ciutadania respecte a la salut sexual. Estarem ahí amb una taula informativa el dimarts 14 de febrer de 10 a 2. Un gran treball que feu des de Calcicova i aconseguint la coordinació de moltes entitats, no? O sea que enhorabona i bueno, convidem a tot el món el dia 14 a estar allí. I acabem dient que el dia 13 és el Dia Mundial de la Ràdio, que s'ha organitzat per banda de la xarxa d'emissores municipals, són la xarxa d'emissores públiques de proximitat, perquè han aconseguit reunir-se i treballar conjuntament amb la Federació Valenciana de Municipis i Províncies, i el dissabte 18 de febrer
a les 11:30 del matí en la plaça Manises convoquen pues a celebrar aquest Dia Mundial de la Ràdio. Esperem de totes formes i fem una crida a que tot el món, el dia 13 si és possible, pues con el seu podcast, que és una forma de fer ràdio també ara, o cridant les entitats cíviques i socials, puguen fer alguna reflexió sobre la ràdio, que vull recordar que ja fa molts anys, quan va aparèixer la televisió, la ràdio morirà i està més viva que mai. Ahí està, si estarem també el dia 13, si qui vull felicitar-nos és per telefonar. Vos cridarem, vinga, crideu i doneu-li marxa a Totxa, felicitant a Ràdio Clara per tants anys, posant un punt de vista, enriquint la nostra dieta mediàtica en les zones. Anem cap a 41, estic mirant el dia, mira, en Guenca... Enguany ens caurà diumenge, el dia de l'aniversari. Molt bé. Bueno, pues benvinguts i benvingudes a la nova temporada. I Sara, comenta tu també o acomiada tu també del programa. Encantada d'aquest espai, d'haver estat una hora conversant amb vosaltres, i esperem que passe per així molta gent, que les preguntes sempre estiguen actives, que és de lo que se tracta, de parlar en tota la ciutadania. I res, mos veig la setmana que ve. Doncs fins la setmana que ve. Fins la setmana que ve, i dir-vos que el streaming que se fa en Facebook el passem i el pugem al canal de YouTube de Així Com, per si el voleu veure en diferit. Molt bé, sí, no ho havíem dit, ui, que habitualment aquests espais també retransmeten mitjançant, en directe, mitjançant el Facebook de Lliure Directe, i després això, es pensen tant al canal d'Així Com com al de Ràdio Clara, així que... Molt bé, vinga. Fins el dimecres vinent. Salut. Adéu. I fins ací, l'espai de València Clara i Transparent amb les companyes d'Així Com, de l'Associació Ciutadania i Comunicació.